Us preguntareu què estic fent mirant el concurs de TV3 Atrapa'm si pots. Us ho explicaré. El pròxim repte que faré al meu contrincant serà el presentador Llucià Ferrer, aquest tan guapo d'aquí. Total, que bé, patiré una miqueta perquè em faré unes preguntes una mica complicades i hauré d'intentar en sortir-me'n i fer-les bé. Si jo les encerto, ell haurà de patir, així que... Ha ha ha.